competidors de kata sènior a nivell, aquí a Catalunya està bé, i a nivell nacional tenim, per exemple, la Maria López, que està dins de lo que és la selecció espanyola i és campiona del món actualment en la Federació Espanyola. La competició d'avui és el Campionat de Catalunya Sènior, on després haurem de fer una preselecció, on els seleccionadors hauran de fer una llista per anar al Campionat d'Espanya. Normalment a la preselecció van els tres primers del pòdio. Aquí a Catalunya, mica en mica, hi ha nivell, però quan anem internacionalment al circuit mundial, Campionat d'Europa o del món, cada eliminatòria és com si, si fossis una final. Hi ha molt nivell, països molt potents, i bueno, Espanya està dels més potents del món, i bueno, sempre estem allà rascant les medalles. A nivell de comitè sènior, la Federació Catalana amb aquesta categoria també està bé, i dels participants que tenim avui hi ha dos nois, l'Alfredo Domínguez i el Joan Just, que també estan a la selecció nacional absoluta. Bueno, fa res, al novembre vaig participar al Campionat d'Espanya Sub-21 en la categoria menys 75 quilos i vaig quedar campió. I bueno, ara hem pujat a sènior ja i aquest campionat l'agafo amb molta confiança per intentar classificar-me pel d'Espanya i guanyar el Campionat d'Espanya. Sí, és veritat que el nivell puja i la gent és més gran, però bueno, em veig molt preparat per guanyar moltes coses i fer-ho molt bé.